exemple, a l'Eixample d'Amunt, soc d'Hostalric, nascut d'Hostalric, he estudiat a Girona, i llavors em vaig moure a Barcelona a estudiar fotografia i és allà on visc des de fa uns 10 o 12 anys. I des de llavors no he deixat de fer els meus propis projectes, com dic, tots ells sempre vinculats amb el viatge, sovint amb el territori, amb l'espai, qüestionant-me quin és l'ús que en fem, com nosaltres ens relacionem amb l'espai. Aquesta ha sigut igual la meva preocupació o la meva principal inquietud durant els primers anys i llavors doncs, el fet de treballar amb el teu treball personal, el meu treball personal, que va molt lligat a les meves inquietuds en cada moment de la vida, doncs, a mesura que ens hem fet, que em vaig fent gran, doncs, les meves inquietuds també van variant i els meus projectes es van com ampliant i, o direccionant cap a altres camins. Fa cosa de mig any presentar el meu últim llibre, que es diu El Mater, que és un projecte potser molt més críptic, que intenta analitzar o qüestiona la idea del no valor absolut de les coses. Igual no és un treball tan evident, hi ha moltes capes de lectura, que totes elles estan direccionades cap a un punt. Intenta trencar aquesta idea de les coses no són d'una sola manera, que poden ser de moltes maneres. No? El llibre va estar publicat amb una editorial anglesa que es diu MAC i coeditat amb una editorial que es diu Calix i Dret, de la que em formo part, juntament amb Juan Diego Valera i el Roger Guaus. Fa un parell d'anys vam muntar una editorial molt petita per publicar-nos els nostres propis llibres. El treball que presento avui, que inaugurem avui al Bòlit, és un projecte, una sèrie que es diu Mateix lloc, mateixa hora, que està feta juntament amb l'escriptor Borja Bagunyà i un cineasta que es diu Carles Marquès. Mateix lloc, mateixa hora és com un sac, un projecte gran que inclou molts microprojectes que estaven pensats, estan pensats inicialment per acompanyar una pel·lícula que ara mateix s'ha estrenat fa una setmana, que es diu De mil quilòmetres, que és de Carles Marquès, on la protagonista viu a Barcelona i donen una residència per anar a viure a Los Angeles i es desplaça. La protagonista és fotògrafa i està desenvolupant un projecte fotogràfic a Los Angeles. Llavors, aquest projecte que es presenta al Bòlit és part del projecte que vam fer perquè ella desenvolupés la pel·lícula. Llavors, el projecte que es presenta aquí, com he dit, forma part d'un dels microprojectes que l'Àlex, la protagonista, està desenvolupant a Los Angeles, en la ficció, però en la realitat el que estàvem plantejant, o el que planteja el projecte, és la idea d'esbrinar, de donar una forma física o fotografia diferents eines virtuals, no? O diferents espais virtuals. El projecte presenta una sèrie d'imatges preses en diferents llocs per intentar donar forma física, fotografia, donar una imatge totalment diferent a la que aquesta imatge, suposada imatge virtual que tenim les coses. Aquí al Bòlit es presenten dues fotografies, una que és unes antenes de telecomunicació que serveixen per enviar aquests missatges que sembla que surtin d'un telèfon i arriben a un altre, però llavors s'han d'anar enllaçant en diferents antenes. No? El que presenten són dues antenes de telecomunicació de telefonia mòbil que estan camuflades amb unes pedres. No? S'han construït unes pedres de cartró on a dins hi ha unes antenes i llavors quan tu passes per la carretera o el paisatge propi no és evident, no? És com un engany. I l'altra és una fotografia d'un cotxe de Google, el Google Car, que fotografia els carrers per després nosaltres poder-ho veure a Google Street View, però el cotxe de Google està aixafat, ha tingut un accident, no? Que potser és una cosa que nosaltres mai podem concebre, que un cotxe de Google pugui tenir un accident. Doncs, llavors el projecte tracta de donar una representació física a totes aquestes suposades imatges virtuals.